El litoral català ha sofert durant els darrers 50 anys els efectes de la pressió urbanística, que ha vingut acompanyada del turisme massiu i la pesca no sostenible. Tot i que hi ha menys embarcacions de pesca, aquestes acostumen a ser més grans i més potents, i per tant l'explotació dels recursos va en augment. El fons marí es veu perjudicat per aquest creixement, i és en aquest sentit que la Fundació Mar desenvolupa les seves activitats. Aquí tenim el que seria una posidònia oceànica, això és de plàstic, evidentment, és una espècie protegida per la Directiva d'Hàbitats de l'any 92, i a Catalunya és un país ric amb alguers de posidònia. Amb el recompte d'avui podran fer el seguiment de la posidònia oceànica, tan afectada per la pesca a gran escala i el fondeig d'embarcacions d'esbarjo. Aquesta fanerògama marina normalment està en fons de sorra i els pescadors de ròssec i els tresmallers l'han erosionat moltíssim, sobretot els pescadors dels bous de rastre. I tot i que nosaltres, la nostra cultura gastronòmica i la dieta mediterrània depèn del peix, el que no podem fer és mantenir aquesta acció d'una forma irracional i insostenible. Ses Negres és una zona de gran riquesa ecològica i biològica. Un exemple clar en són els prats de posidònia, que serveixen de protecció d'alevins. Aquesta planta marina és una de les espècies més afectades per la contaminació i una de les més importants en l'ecosistema marí. Tenim un mar pobre, que és la Mediterrània. Per al contrari, tenim un mar molt divers, amb molta biodiversitat, no només ecològica, sinó també pesquera, i el que hem de fer és racionalitzar això. Els que plantegem la conservació d'una forma coherent i racional no estem dient que no es pesqui més, sinó que es pesqui d'una altra manera.